altres que hagués no presentat dos aquí. Dos, home, però... Un no és una de les sis. No? No sempre hem de pensar les nostres infraestructures viàries des d'un punt de vista de mobilitat per vehicles a motor, sinó que també hem de promoure la mobilitat, el fet d'anar a peu, el fet d'anar en bicicleta. També és un tema de seguretat viària. Per aquesta carretera molta gent ens anava de la Granada o de la Granada anava cap aquí a Santa Fe anant per mig de la carretera o pel costat de la carretera i això generava una perillositat evident. És una carretera que té un índex de mobilitat elevada, eh? Estem parlant de prop de 2.000 vehicles cada dia que hi passen. Per tant, aquest té un impacte, quan tens aquest nivell de mobilitat, sobre les persones que va a peu d'una forma important. Haver pogut realitzar aquesta obra genera seguretat, genera també un principi de transversalitat. El principi de transversalitat és que no només ho plantegem com a mobilitat, ho plantegem també com a element esportiu, com a element, com a itinerari de salut, com a itinerari també a nivell ambiental, en tant que si anem a peu i no utilitzem vehicles amb combustible fòssil, també ajudem al medi ambient, ajudem amb no emissió de CO2, i això també és important. Cal dir que nosaltres teníem previst que aquesta obra durés 3 mesos, hem aconseguit que hagi durat 3 mesos, i a més ha tingut un cost d'uns 162.000 euros, que en aquest cas ha estat assumit per la Diputació de Barcelona, per una raó molt senzilla. Inicialment l'obra havia de valer uns 240.000 i hi havia una part d'aportació d'uns 80.000 que havia de fer l'Ajuntament de la Granada. Però vam acordar que tota la baixa aniria a favor de l'Ajuntament de la Granada, per tant, en aquest sentit, o dels dos ajuntaments, en aquest sentit, la baixa, que ha estat important, de més del 30%, ha anat a favor dels dos ajuntaments i la Diputació aporta allò que havíem dit que inicialment aportaríem.